llamaría por cualquier cosa. Hola. A tener el mejor nivel educativo y cuanto más educación tengamos, pues podréis ser muchas cosas. El nostre institut. Aprofita per pujar aquí i... També és important que vosaltres vos porteu bé durant aquesta visita. No es veurà... Aquestes paraules d'inici, que ahir va començar pròpiament els cursos escolars, donar-vos tots els ànims per tal que aquesta tasca que a vegades no és reconeguda però que a tots ens consta que és molt important perquè sou el reflexe del futur de la societat i impartida directament en el que seran els alumnes tindran l'oportunitat també que comenci, com tots volem, en la naturalitat i normalitat, ha començat aquest curs escolar, però sobretot en la importància que nosaltres li volem donar a l'educació.